pedra, paper i tisores. Pinten el Sant Boni en lloc del pas de peatons. Salvem la platja de la corda m'estime la gusta per construccions amb la mare carabassera, amb el pare carabassó que facen jocs de play de pedra, paper i tisores i pinten el Sant Boni en lloc del pas de peatons. La corda amb pedra i fusta per construccions amb la mare carabassera, amb el pare carabassó. Jo divendres vinc a la plaça. Salvem la platja de l'Agüir. M'estime l'Agüir. Revela't per l'Agüir. M'estime l'Agüir. Per l'Agüir no necessitem més asfalt. Un espai únic que cal preservar, com diria Joan Pellicer. L'Agüir és tan bonica. L'Agüir és dels que som i els que vindran. L'Agüir és teua, protegis-la. Salvem l'Agüir. Disfrutem-lo. Ara i sempre. No a la codícia dels depredadors. Salvem l'Agüir. Salvem l'Agüir. Wir wollen l'Agüir. Estimem l'Agüir. Som l'Agüir. Save the Weir. Salvem l'Agüir. M'agrada la plaça de l'Agüir. Estimem l'Agüir. Salvem-la. A l'Agüir hay que venir i dejar-la vivir. Per nostres fills i els nostres nets, Preservem l'Agüir. No volem recordar-la. Volem tindre-la. No passarà. Entre tots salvarem l'Agüir. Per a nosaltres la fira sempre l'hem definit com la festa del llibre i això és el que pretenem, fer una festa al voltant del llibre. Inauguramos ayer y fue el diluvio universal, entonces no cuenta porque lo único que hicimos fue proteger el material de la lluvia. Esperamos que no llueva mucho, que la gente se anime y compre libros, còmics en nuestro caso, que es lo que vendemos. La participació dels lectors és molt d'agrair perquè així a la fira la gent ve a comprar llibres, encara que durant l'any en les llibreries és una mica fluix el tema de la venda, però bueno, estem allí sobrevivint i anem fent, no anem tirant com diuen molts valencians, sinó que anem fent. Intentant que la gent vinga, que conega les últimes novetats i si no, per lo menos que conega les llibreries que potser estan prop de sa casa, que poden ser els punts de referència, per a que, per una banda, si volen comprar així la fira, pues, benvingut siga, i si no, pues, que posteriorment sàpien on poden acudir a buscar allò que els interessa. Oblide moltes vegades de quan m'agrada llegir i quan estic llegint un llibre dic, ostres, tu sí, tindria que llegir més. Ràbia. Impotència. Vergüenza. Silenci. Dolor. manipulació. Hipocresia. Jo divendres vinc a la plaça per exigir responsabilitats polítiques. Jo divendres vinc a la plaça per recolzar els familiars. Jo divendres vinc a la plaça per a que els polítics ens donen respostes. Yo el viernes vengo a la plaza para luchar contra el olvido. Jo divendres vinc a la plaça perquè soc persona i hi ha persones que tenim sentiments. El divendres vinc a la plaça perquè en una societat civilitzada les negligències s'han de pagar. Responsabilitats. Volem i exigim justícia. Todo empezó porque estaba trabajando en España en un estudio de arquitectura, en el cual las condiciones pues eran algo parecido a una explotación. El tema de la no remuneración no fue lo peor. Para mí lo peor fue que en el fondo nunca me lo agradecieron, así que decidí probar suerte en el extranjero, ya que, bueno, gracias sobre todo a que
tuve la suerte de que me dieran una beca Leonardo y entonces pues decidí acceder a esa beca y mandar currículums al extranjero para que me dieran esa beca e irme. El Magatzem de Llibres Solidaris es una asociación que montamos otras 4 compañeras y yo, que soy la presidenta, en marzo. Esta asociación no se monta para montar un local, esta asociación financia proyectos solidarios relacionados con la educación y con la cultura. Somos una asociación, no competimos con los libreros, por eso el sistema de hacer circular los libros es tan económico, ¿no? Porque realmente nosotros no vendemos. Las primeras donaciones han sido nuestras propias bibliotecas, o sea, aquí todas las socias hemos traído carritos de la compra llenos de libros y luego amigos que también han colaborado y han traído libros. La primera es hacerse socio suscriptor, que es que por 15 euros al año te puedes llevar hasta 24 libros del Magatzem. Nosotros no apuntamos qué se lleva el socio suscriptor, sino cuántos libros se lleva. Una vez llega a 24, se le avisa que hay que renovar. La segunda forma es el cambio de toda la vida. Son las personas con una edad, lo conocen. Vienes con un libro y un euro. Y a cambio de eso, de tu libro y de tu euro, te puedes llevar cualquiera de la librería. Hay gente que no le gusta suscribirse, no quiere el compromiso no lleva un libro para cambiar. Entonces, pues lo pesamos y es a 50 céntimos los 100 gramos. Estamos viviendo una época de cambio en el que los movimientos ciudadanos son muy, muy importantes porque están destrozando el estado del bienestar. O sea, el mundo tal y como yo lo conocí no va a volver. Vamos a movimientos asociativos impulsados por los propios ciudadanos para poder sacar la cabeza de donde nos la quieren meter. La iniciativa em pareix meravellosa i, a més, dones en ganes de lluitar per la cultura y per este barri que li fa falta. Que parece ser que la cultura no es importante y es muy importante, leer es muy importante y no puede ser que se convierta en un libro se convierta en un artículo de lujo al que solamente tienen acceso algunas personas. La ciutat construïda és un concepte que tracta la ciutat del present, és un concepte que parla de la ciutat del mentrestant, la ciutat temporal. La ciutat és el camp de treball de moltes professions, és el centre dels encontres, és un espai de llibertats i actualment on la majoria de la població és urbana i l'activitat econòmica està encara més concentrada, és l'estudi de la ciutat i l'acció en la ciutat el que ens farà eixir de la crisi econòmica. Pues el model de treball és semblant al que tenim així en l'ambaixada, és un model de treball evidentment interdisciplinar que permeta la manera d'agrupar-se tant com a individus però també com a un treball col·lectiu. Hacer Convoy hace referencia a una capacidad popular que consiste básicamente en coordinar esfuerzos para así descubrir oportunidades en la escasez. Com a àmbit de treball, el que fem és parlar d'un think tank, d'un centre de pensament a un think tank. Significa establir mecanismes de gestió
que optimitzen el disseny quan és necessari i que entenguin l'ús de la ciutat com la ferramenta més potent de participació ciutadana. Els nostres referents són grups de treball que treballaven en els anys 70 des d'arquitectes, sociòlegs, economistes, que treballaven junts i que estaven inventant tot el que s'estava per fer. Aleshores, tot està fet, però tot està per omplir. I això és una nova manera de fer. Després, així davant més avant, tenim un trosset de parres, que quan ve d'estiu tenim raïm. Jo estic diabètic, no em puc menjar molt, però algo taste i per la família també se'l menja. I així al costat tenim així unes gometes, que tenim així uns allets, tenim uns sisams, tenim unes cebetes, avui hem posat unes carbassetes i uns encisams i un de tot, perquè puguem tindre i anar menjant. Així és que el que diu que del camp no es pot viure, se pot viure. Davant de mi hi ha un renc de canulles. Canulles ni és calcot ni és ceba, és una altra cosa que antes jo ho conserve perquè ja no hi ha gent que ho conserve. Tinc que tindre de tot per a poder fer. Ara, ja me faig vellet. Enfront de mi hi ha bercoquer, que ara són els bercoquers xicotets. Mireu-los com són. Veus? Mira'ls. Són xicotets, però d'ací un mes ja ne menjarem. I he ensenyat a tots conforme se treballa i conforme se fa. El que passa que és molt laboriós i la gent jove això no vol saber res. Però al final s'hauran d'agarrar per obligació, perquè no hi haurà altre remei. El mig de vida serà molt difícil i després que el menjar que se cria al camp no es pot comparar com el que se compra per ell.